Tanca els ulls i imagina anar a una de les ciutats més caòtiques del món, a creuar un dels deserts més àrids, a navegar per un dels rius més màgics i a caminar entre els temples més antics. Imagina també nedar per aigües cristal·lines plenes de peixos i de vida. Imagina un còctel de bogeria i alegria en un fet viatge. Benvinguts a Egipte. Me dicen que sonría, que sea pues... Ha ha ha!
Thank you.